de reconèixer que sempre m'ha resultat sorprenent i sospitosa l'estreta relació d'aquest govern popular amb les empreses privades. Tan estreta, que a vegades es confon qui és el sector públic i qui és el sector privat. Aquesta política d'interès privat per part de les administracions públiques té com a conseqüència pràctica l'aprovació de normatives molt beneficioses per a determinades empreses i l'atorgament de contractes, de llicències, d'autoritzacions a diverses empreses per a que guanyen molts diners. I a vegades això passa per sobre dels interessos de la immensa majoria de la gent. No vaig a dir que aquesta forma de fer política siga obra i propietat exclusiva del Partit Popular, que no és així. Els iniciadors van ser uns altres i fa molt de temps. I si no, mirem quants exministres i expresidents del govern estan ara en els consells de direcció d'algunes multinacionals i veuran com no només n'hi ha populars. I aquesta manera d'entendre la política té molt a veure amb la situació que estem patint ara a les comarques del nord de Castelló. Una empresa anomenada Montero Energy va presentar una documentació al Consell per a sol·licitar permisos d'investigació d'hidrocarburs anomenats Aristòteles, Arquímedes i Pitàgores, utilitzant la tècnica de la fractura hidràulica. Immediatament el govern autonòmic i provincial del Partit Popular es van coalitzar en santa aliança en defensa dels interessos d'aquesta empresa privada, donant-los exactament igual els efectes que tot això poguera tindre en els habitants dels pobles de l'interior i en el subsol d'aquestes comarques. El Partit Popular i el nostre Consell es van deixar de nou enlluernar per la iniciativa privada i van veure que ahir n'hi havia un bon negoci per a alguns. Encara que aquest negoci destruïsca el nostre territori, el nostre medi ambient i els nostres aqüífers. Els beneficis seran per a uns pocs, per a molt, molt, molt poquets, però les pèrdues seran per a tots i per a totes. Perquè aquestes empreses se comporten com llagostes, arriben a un territori, l'exploten durant uns pocs anys amb la connivencia d'uns governs venuts a l'empresa privada i després les empreses emigren cap a altres latituds on continuar els seus saquejos mentre ja han deixat devastat un territori i han destruït la seva economia tradicional i han contaminat els seus pous. És inevitable que una perspectiva semblant hagi generat una enorme ona de descontent en les nostres comarques. Digna d'elogi és la tasca que està fent la plataforma antifracking de Castelló, ja que amb molts pocs mitjos han aconseguit que molts ciutadans i ciutadanes s'assabenten clarament de la terrible amenaça que planeja sobre el nostre territori. És ben segur que sense aquests ciutadans i ciutadanes compromesos la situació ara seria ben diferent, però està clar que el descontent s'ha instal·lat en les comarques de Castelló. Aquesta situació ha portat també la divisió dins del propi Partit Popular. Molts ajuntaments governats pel Partit Popular s'estan posicionant en contra de la fractura hidràulica. Així que una cosa sí que està clara, el fracking és una tècnica que efectivament provoca fractures. Ha aconseguit dividir el Partit Popular entre defensors i detractors del fracking. Suposa que no és casualitat que siguin precisament els alcaldes els que han de veure cada dia els seus veïns i veïnes en el bar, en la tenda, en la plaça, és que s'han posicionat en contra. Suposa que tenen por a que tot això del fracking es passi factura en les eleccions. El Partit Popular el que està fent és jugar a un doble xoc. En els pobles afectats diuen estar en contra per a salvaguardar eixos vots, però on realment se prenen les decisions, així en les Corts Valencianes, en la Conselleria, en el Ministeri, ahir estan a favor del fracking, a favor de l'empresa privada i en contra dels interessos de la ciutadania i d'aquests pobles de Castelló. Mireu, no sé si heu llegit l'obra de teatre Un enemic del poble, de Henry Ibsen. En aquesta història, un home molt íntegre, anomenat Stockman, s'enfronta a tots els poders establerts al denunciar que un balneari que va construir-se en el seu poble és perjudicial per a la salut, donat que les aigües estan contaminades. Al final, el protagonista perd i es queda soles perquè no està disposat a retractar-se de les seues convincions. Però això és només una novel·la. Afortunadament, en el nostre cas, en l'assumpte del fracking,
que amenaça les nostres comarques, el senyor Stockmann té darrere a la ciutadania, a la plataforma antifracking, als partits de la posició i a molts ajuntaments afectats. I acabe, senyor president. El que es troba absolutament sol, així és el govern del Partit Popular. I tinguem ben segur que l'últim capítol d'aquesta lluita contra el fracking no serà el senyor Stockmann el que serà derrotat, serà el Partit Popular.